A més, serà el president de la nova associació doncs, que s'ha format referent a l'Església de Sant Francesc. Benvolguts Pau i Bé. El 30 de novembre de 2015, farà un any que els frares franciscans de Catalunya ens vàrem convidar de la nostra presència a Berga. Des de la nostra sortida hem treballat conjuntament amb un grup de laics per mirar com podíem continuar fent-nos presents a la nostra ciutat i amb la col·laboració d'11 laics i dos frares s'ha constituït l'Associació d'Amics de l'Església de Sant Francesc de Berga, que ha estat inscrita en el registre d'associacions de la Direcció General de Dret i d'Entitats Jurídiques de la Generalitat de Catalunya. Els fins de l'associació, com diuen els estatuts aprovats, són vetllar per la conservació i la dinamització de l'Església de Sant Francesc de Berga. Avui, diumenge 4 d'octubre de 2015, festa de Sant Francesc d'Assís, us comuniquem aquesta bona notícia. Us convidem a fer-nos socis d'aquesta nova entitat, contactar amb algun dels membres de la Junta o bé amb un correu electrònic que us farem. Us farem avinent ara una foto que us farem al sortir. Aprofitem doncs la vinentesa per desitjar-vos una bona festa del Pare Sant Francesc. De tot cor, per molts anys. Fra Josep Gendral Ibáñez, franciscà, president de l'Associació dels Amics de l'Església de Sant Francesc de Berga.